crec que aquest programa els contrastos surten molt a lluir, diguem, no? I el fet d'això, de la fotografia, de la natura, i amb música a vegades quasi industrial, no? Per exemple, l'última obra que toquem és música pràcticament màquina, és música minimalista, és a dir, que el contrast és molt gran, i jo crec que això, doncs, està volgut d'aquesta manera, doncs, perquè doncs, així doncs, els contrastos doncs, donen vida a l'art, diguem, no? Una mica ensenyem la bellesa del nostre país, no? I quan hi ha bellesa a la imatge, si és que hi és, però jo no sóc per qui dir-ho, i a més hi ha la bellesa de la música que l'acompanya, això és una simbiosi perfecta.